Bé, em sembla molt bé. Al barri de Sant Pere Nord falten moltes coses. Falten centres poliesportius, que no n'hi ha. Les barriades estan bé, però aquestes no, els hi falten moltes coses. En altres barris que estan bastant oblidats. Jo que hi ha coses que estan bé, però hi ha coses que malament. Poder acollir les persones que no tenen llar, aquestes coses estan bé. Això de millorar l'Hospital de Sant Llàcer està molt bé. Projecte que a mi m'agrada molt de la gent que necessita, perquè nosaltres, jo pràcticament estic bé, estic cobrant un sou, però la gent que no té per menjar seria una cosa extraordinària per mi. Conozco por encima la mayoría de ellos, sobre todo había uno, que era el 15, que es para poner lo de la pista, aquella en Vallparadís, y que la mayoría de las personas que vivimos en una zona determinada pensamos que sería una cosa buena para que los chavales tuviesen un sitio donde poder hacer este tipo de deporte sin molestar a los vecinos que hay alrededor. He votado por el 1, el 10 y el 15. Es una cosa que tenemos que hacer si queremos tener una ciudad en la que se pueda vivir mejor y que sea algo que nosotros decimos de poder hacer. Jo crec que és ideal perquè així tots ens fem partícips de la decisió de l'Ajuntament. A mi m'atrau el número 14, que és el que proposa la Creu Roja, de fer un alberg per, crec que són 200 persones que puguin tenir habitatge. Bueno, almenys que puguin dormir. Ah, molt bé. Una rotona de Mata de Pera, la vida Vespas. Que visquem a prop. El de Cap de Sant Llàcer, també. També, sí. Hombre, jo, si per a mi, miraria més per mi barri, que pusieran un polideportiu, no? Mi sembla molt bé que es tingui en compte la gent, tot i que trobo que la gent també escombrarà una mica pels propis barris i s'ha de mirar amb carinyo projectes pensant en la totalitat de la ciutat. Jo estic a la zona olímpica i m'interessen especialment el 12 i el 13, però he vist temes, diguéssim, socials també, ara no recordo el número, que també votaré combinat.